Benvingudes i benvinguts al Zona UFEC, l'espai de l'esport federat. Començarem el nostre repàs al món esportiu des de Terrassa, on es va disputar la Copa del Món d'Esgrima en la modalitat de floret masculí júnior. Anirem fins a Aigües del Baix Empordà per veure una nova edició de la Palamós Optimist Trophy Nations Cup. I a més, repassarem la victòria del Girbau Vic de tenis taula en els quarts de final de la ETU Cup femenina. Un any més, l'esgrima del més alt nivell internacional arribava a Terrassa. El pavelló de Can Jofresa acollia una edició espectacular de la Copa del Món d'Esgrima en la modalitat de floret masculí júnior, que tornava a Terrassa després d'un any d'absència. La participació va ser elevadíssima. Finalment, 158 participants de 29 països i 8 dels 10 millors tiradors de la modalitat. Bé, bueno, estem molt contents perquè un cap de setmana més Catalunya està acollint el millor de l'esgrima mundial, en aquest cas de la categoria júnior de floret masculí. Hem tingut 158 participants de 28 països, que és la participació més alta que hem tingut mai en aquesta competició, i han estat presents els primers classificats tant de l'individual com dels equips, que dels 15 equips que tenim avui són els 12 primers del món. Llavors, qualitativament, el nivell altíssim, i quantitativament, doncs molt bo, i sobretot perquè demostra una evolució positiva de la competició que cada any rep més gent i que ja haurem de veure en el futur replantejar-nos com els encabim a tots. Estem parlant de que dels 10 primers del rànquing de la Copa del Món han vingut 8 dels 10 primers. Per tant, estem parlant dels millors, senzillament dels millors. L'última competició abans del Campionat del Món, per tant, és classificatòria i és on s'acaben de jugar les últimes places, doncs fa que sigui una prova molt competida i el nivell de competitivitat dels tiradors sigui altíssim. Per equips, no va fallar cap de les potències esgrimístiques de la modalitat de floret: França, Itàlia, Rússia o Japó, entre d'altres. La prova individual va estar dominada amb contundència per Tommaso Marini. No va donar opció als seus rivals a disputar-li el títol, tornant a donar a Itàlia el triomf a terres agrenques. El Ciutat de Terrassa incorporava aquest any la prova per equips. A les competicions per equips, els tres tiradors d'un es creuen amb tots els de l'equip contrari, generant un encontre per relleus a 45 tocats. I sovint no és tan important la presència d'una estrella a l'equip com que la força dels tiradors sigui compacta i sàpiguen sincronitzar estratègies. I l'equip de Rússia, que en virtut del rànquing dels seus tiradors es perfilava com a gran favorita, es veia superada per Hongria. Just a la pista al costat, França s'imposava a Itàlia amb un equip més compacte. La caiguda de les favorites Rússia i Itàlia obria la porta a la sorpresa i el camí per equips com Estats Units, Japó o Hongria i disputessin a França la primera posició. A semifinals, Estats Units queia contra França i Japó superava Hongria. La final va ser vibrant i plena d'alternatives, tot i que els primers encontres presagiaven al contrari. França adquiria un avantatge de fins a 7 tocats, però els japonesos, lluny de rendir-se, treballaven per forçar els errors ofensius francesos. Els darrers parcials van obsequiar el públic amb 3 alternatives en el marcador. Al final, l'estrella francesa, Valérien Rogier, es va acabar imposant i donant al seu equip el 45-40 final. El regatista de Letònia, Martin Attila, es va proclamar vencedor absolut del 29è Palamós Optimist Trophy 13 Nations Cup, que es va celebrar durant 3 dies en aigües de la badia de Palamós i en el que van prendre part 551 regatistes de 30 països. La mallorquina Maria Perelló va completar una Palamós Trophy extraordinària i va finalitzar segona de la general i primera fèmina, mentre que tancava el podi a la prova del Baix Empordà el francès Manés Andrea. Va ser una setmana complicada meteorològicament parlant, després que el vent bufés molt fluix en les 3 primeres jornades en què 2 grups havien pogut disputar 2 mànegues i els altres 3, 1. Això va provocar que la jornada dominical, darrere de la global, fora decisiva, ja que havia d'igualar els grups.
El darrer dia va començar de forma similar als anteriors, gairebé sense vent. No va ser fins passades les 13 hores quan va fer acte de presència al Garbí, de sud-oest, que va arribar als 12 nusos d'intensitat, el que va permetre completar tots els 5 grups. Això suposava trencar els empats que hi havia i poder validar una general que s'havia complicat molt. Martin Attila va ser el millor amb 2 primers i 1 quart, amb el que es portava el preciós Palamós Optimist Trophy, seguit a 2 punts per la campiona del món Maria Perelló, que d'aquesta manera s'acomiadava amb el subcampionat absolut i la victòria en categoria femenina. Perelló guanyava l'última prova, en les dues anteriors havia fet un 4-3. Tercer va ser el francès Manés André amb uns parcials 3-1-6. Empatat a 10 punts amb el tercer, però ja en quarta posició, va finalitzar l'holandès Olivier Jacquet i cinquè va ser el balear Nacho Baltasar. El Premi Martinet al millor regatista del Club Nàutic Costa Brava Vela Palamós va recaure en Ona Garcia, que va finalitzar el Palamós Optimist Trophy Nations Cup en el lloc 81 de la general. L'organització ja treballa pensant en la 30a edició que se celebrarà del 14 al 17 de febrer de l'any vinent. El Castell d'Emplanes tornava a ser escenari d'una matinal de bon tenis taula amb el Girbau Vic Tenis Taula i l'UCAM Cartagena com a protagonistes, amb la disputa del partit d'anada dels quarts de final de la Copa Europea ETU Femenina. El Girbau Vic, que està invicte a la Superdivisió Estatal Femenina, buscava la victòria i un resultat clar per afrontar més garanties la tornada i poder accedir a semifinals d'aquesta competició europea. El Vic es va imposar en el partit d'anada a l'UCAM Cartagena per 3-1 i un global de 10-4. Les tres jugadores del Girbau Vic Tenis Taula van jugar a gran nivell, destacant l'espectacular actuació de Ting Ting Wang, que es va imposar en els dos partits que va jugar. En el primer va remuntar per superar Matilde Ekholm per 7-11, 11-4, 11-2 i 11-5. El segon punt el va aconseguir Ni Xialian, que es va desfer amb comoditat de Zi Pei Wang per 14-12, 11-7 i 11-6. I think it's a great match, wonderful. I think it's a big victory. We are very satisfied this result. The other team is very strong and we can win today 3-1 is a very good result. Next match is also can be tough because they are very strong, but we are also strong. So two strong team is always interesting. It's also challenge, and it can be big game too. So, but we are willing to play good game. Clàudia Caimel, que va perdre l'únic punt del Vic, va plantar cara a la romanesa Adina Diaconu, amb qui va perdre 8-11, 11-9, 5-11 i 3-11. El punt definitiu el va tornar a aconseguir Ting Ting Wang, que va superar amb comoditat 11-7, 11-7 i 11-3 a la catalana Sara Ramírez, que s'enfrontava al seu exequip. Bueno, doncs no ha anat gaire bé perquè hem perdut i bueno, pensàvem que ho faríem millor, però no ha sortit, han jugat millor els altres que nosaltres. Bueno, la veritat és que és un equip molt fort, nosaltres també, i quan jugues a l'alt nivell, doncs, al final, doncs, qui jugui millor aquell dia, doncs, doncs guanya, no? I el cas han jugat molt millor i és veritat que ha jugat al seu favor. Sempre és especial tornar a Vic, m'agrada molt, però en el bon sentit, o sigui, quan vinc és, o sigui, em sento a casa. I amb aquest triomf, el conjunt català fa un pas molt important per intentar classificar-se per a les semifinals. El partit de tornada es farà el proper diumenge 25 de febrer a Cartagena. (Fixi)